cançons tradicionals de l'Alguer cantades en català i a Tarragona. És espectacle amb els manetes que aquest Nadal s'ha pogut veure al Teatre Magatzem de Tarragona per ensenyar el territori català a les accions que fa la Plataforma per la Llengua Sardenya, per preservar una llengua que hi va arribar a través de la repoblació catalana del segle XIV, amb pobladors del Camp de Tarragona. L'objectiu és fer front a la manca d'accions de defensa del català a la ciutat sarda. És un projecte pedagògic i didàctic dedicat als minyons de l'Alguer. Els minyons a l'Alguer no estudien en català, tenen tota l'ús d'estudis de la costura fins a la universitat en italià. I nosaltres, vist que les institucions oficials són carents, hem pensat un projecte per regalar gratuïtament als alumnes i als professors material didàctic en català, un material però que sigui lúdic. Per això, la Plataforma per la Llengua ha editat un llibre disc amb les lletres i acords de les cançons tradicionals algareses, traduïdes a l'italià. I que el puguin emprar durant les classes, però també en casa. És un llibre disc amb els textos de les cançons, també en italià per facilitar la comprensió, musica a dins del CD i l'acordius, de manera que lo puguin emprar amb la guitarra, cantar entre ells. En total es repartirà el llibre disc a 6.000 alumnes algaresos i a 3.000 professors amb l'objectiu que l'utilitzin a les aules i també a casa. La ciutat de Tarragona està agermanada amb l'Alguer des del 1972.